palito. ¿Que no? Graban una película. Tira't un cop a la boca, poder. Sí. Vinga, molt bé, vinga. Vinga, va, nois, vinga. Molta, molta. Nadie no pasa ni idea, si se llama pancha. Vinga, saqueu ràpid! Ràpid! Mira l'Arnau, mira l'Arnau! L'Arnau! Va, caci! Molt bé, Jan, molt ben defensat això, va! Vinga, saqueu, Vilafant! Mira Marc, mira Marc! Ràpid, Vilafant! Va, Marc! Vinga, cap dit! Mira-li, Estela! Han agafat, àrbit! Han agafat, eh! Han agafat! Vinga, avall, avall! Barna, un sol! Vinga! Va fora, Ingrid, que és teu jo! Aigua.
Vinga, Saqueo, vinga! Barra pis! Barra oberta! Mira el mig, ja! Mira el mig! Vinga, ja, tirs lliures, va! Ei, vinga, rebot, va! Vinga, saqueu ràpid, vinga, Arnau! Vinga, Arnau, ràpid! Arnau, correm! Correm a defensar! Molt bé! Passos, passos! Vinga, fort! Passos! Vinga, davant, Marc! Vinga, davant! Molt bé! Vale, va, nostra! Vinga, va, una cistella aquí, vinga! Barna! Ingrid, va! Vinga, Arnau, bota, bota, bota! Massos! Vinga, a defensar, nois, a defensar! Estàs treballant? Sí. Tindràs cuidat de rona. Sí, no, tots aquí, eh? No publicarem, tranquil·la que no publicarem. Jo sé que aquell partit que fa... Ha tingut temps de mirar el marcador i tot, eh?